habitual que sentim a parlar de les cooperatives de consumidors. Què és això? Perquè encara hi ha molta gent que no ho sap. Doncs gent que s'agrupa perquè vol una alimentació de qualitat. I què entén per alimentació de qualitat? Doncs amb productes ecològics, també amb artesania alimentària. I avui el que volem fer és parlar amb una d'aquesta entitat, amb una d'aquesta cooperativa, concretament amb la cooperativa Lo Fato. La idea és parlar des de l'inici, és a dir, des dels productors que acaben venent aquests productes als clients finals d'una forma directa. Per tant, ens hem aprovat aquí per parlar amb el Joaquim. Joaquim, gràcies per atendre'ns. Gràcies, benvinguts. Perquè ets un dels responsables que participa en aquesta cooperativa de Lo Fato, concretament de l'empresa que es diu Del Camp a Casa, que són 2 persones. Nosaltres estem subministrant producte ecològic de Lo Fato, de fruita i verdura, durant tot l'any, des de fa ja 5 anys, i sí, treballem conjuntament en ells, tant en la subministro com en la difusió de lo que és el producte ecològic i de lo que són les cooperatives de consum. Per què val la pena un productor que estigui dins d'un projecte com aquests? Principalment perquè un dels pilars de les cooperatives de consum és comprar el més pròxim possible a la seva sede. No sol que sigui ecològic, sinó que és molt important que sigui producte local i de proximitat. Llavors, evidentment, la gent que estem pròxima a les cooperatives de consum tenim que treballar no sol el que és servir, sinó tot el que sigui el tema de difusió i tot el que sigui el tema de desenvolupament del model de consum. Aconseguiu treure tota la producció amb la venda directa, no només amb Lo Fato? Sí, nosaltres actualment estem fent 3 tipus de model de distribució, tot venda directa, una sèrie de mercats, els altres són a les cooperatives de consum com a Lo Fato i després servei a domicili. I amb això, perquè sempre es parla dels preus justos de la pagesia, amb això s'aconsegueixen preus raonables amb la venda directa? En això s'aconsegueix un preu just pel productor i pensem que un preu just en el consumidor. Hi ha una cosa molt important, que avui en dia el productor no està aconseguint un preu just pel seu treball, i menys enguany, a la zona Lleida ja sabem el que ha passat en la fruita. Llavors, en aquest model de consum, el que sí que fem és ficar en concordància que el productor té que tindre un preu just, al igual que tothom té que tindre un salari digne pel seu treball. En aquest model sí se pot aconseguir un preu just pel producte. Això és el que ens sembla a nosaltres, i per això nosaltres hem volgut conèixer de primera mà aquest model. Si et sembla, l'acabem de conèixer, comencem a conèixer-lo i anem a trepitjar camp. Molt bé. Som-hi. Vinga, empresti. Estem ja aquí a peu de finca. Quant terreny teniu? Nosaltres de terra ara tenim 10 hectàrees entre fruita i verdura. 10 hectàrees? Que llevem entre els 2 companys i, més o menys tenim 4 hectàrees de verdura i 6 hectàrees de fruita. I amb això es pot viure? Això vivim les 2 famílies fent venda directa. És el bo que té la venda directa. Clar, evidentment. Sí, si no féssim això tindríem que tindre 40, 50, 60... Clar. I l'ecològic es paga a més preus, no és una cosa que sempre s'ha comentat. Per què? Jo crec que l'ecològic no és que es paga més preu, no? El que nosaltres estem dient és que el producte convencional el que està és pagant-se molt per sota del que es tindria que pagar. És a dir, quan ens diuen que nosaltres venem car, la idea és no, el que passa és que el producte convencional s'està pagant molt barat, i la pregunta que se tindria que fer tot consumidor quan va a comprar és dir, com pot ser que un quilo de préssec vagi a 0,99 o un quilo de mongeta tendra vagi a 1 euro en el que costa fer, no? La resposta és sempre la mateixa. Hi ha uns productors que estan cobrant per davall del cost de producció, això és molt greu. Pensa en qualsevol gremi que a qualsevol constructor fontanero que li paguen per davall del cost de producció, ningú. En canvi, als pagesos se li s'està fent. Llavors, per què pot anar 5 quilos de patata a 1,30 a un supermercat? Perquè hi ha un producte de patata que se li està pagant a 2 cèntims. Aquesta és una demanda històrica, és una gran queixa de pagesia. Claro, evidentment, però el que passa en el producte en la venda directa és que nosaltres el que estem dient és de dir, a nosaltres fer un quilo d'albergina ens costa 1,20 €. Doncs nosaltres per guanyar-nos la vida tenim que cobrar 1,80 €. Clar, si a nosaltres ens paguen 0,80 tenim que plegar.
perquè no, això no té cap sentit, que el que està fent l'agricultura convencional. Any darrere any, els pagesos estan ficant diners de la butxaca perquè se li està pagant per del cost de producció. Llavors, clar que pot anar barat, però si a algú li dius que tu tens un treballador contratat per 300 euros al mes, te diran de tot. En canvi, molts pagesos no cobren ara. Enguany no han cobrat 300 euros al mes. I com ho fem? Perquè el que deia abans és una demanda històrica, legítima, evidentment, perquè a més és que sembla lògic, que és de fora encara més, no? Però sigui com sigui, això és una cosa històrica, el tema dels preus. Ara, en plena crisi, ho podem solucionar tot i tot? Bueno, en plena crisi, el que nosaltres estem fent és això, juntamos en els consumidors, explicar-li als consumidors i fer una venda directa, que ells se junten per poder comprar a un preu el més assequible possible, però per tothom. I vosaltres quan fa que ho esteu fent? No parlo d'Interlofato, sinó la venda directa en general. Nosaltres fa des de l'any 2004 que estem fent venda directa. Des del 2004. I abans fèieu convencional? No, des de l'any 98 fem ecològic, primer vam començar a reconvertir les finques venent on podíem i després a partir del 2004 vam veure que no n'hi havia prou en fer ecològic, sinó que se tenia que donar un pas més perquè al final que era la venda directa, perquè si al final el que està passant en el producte ecològic és que l'acabaran controlant els mateixos supermercats que controlen el convencional i el preu tornarà a passar el mateix, és controlar el preu. Llavors vam dir, bueno, nosaltres no n'hi ha prou, tenim que donar un pas més i acabar fent una venda directa que se nos respecte sempre el nostre treball. Quins productes teniu, per cert? Bueno, això, en el camp tenim ja el que seria el resto de lo final d'estiu, tenim l'albergina blanca, que és la que estem venent ara, que està tenint molt d'èxit, el pebró, el pebrot roig, el tomate, els melons, les carabasses, i això el que seria ja la darrera part de lo que es queda d'estiu i on anirem ara serà el que ens ve ja de cara a la tardor hivern. Fa molta patxoca, eh? Sí. És que té èxit, fa molta patxoca. Aquesta albergina, la veritat és que molt curiosa, no es coneix gaire, però molt més sabrosa que l'altra, que la morada, i té molt més sabor i no és forta, i la gent, la veritat, que quan la proven estem deixant de produir l'albergina morada per produir ja exclusivament l'albergina blanca. I això, quan s'agafa, se'n va on anem nosaltres ara? On anem i demà al consumidor. Doncs som-hi. Vinga. Molt bé, i aquí és on guardem tot el que hem agafat al camp. Aquí és on se guarda el que escollis els dilluns de matí per els dilluns de tarda preparar les cistelles. Estan fresquets aquí, eh? Aquí estem fresquets, la càmera està a 6 graus, se mantén tot, com solta que està 2 dies, un dia el que sigui, llavors se fan les cistelles aquí al magatzem del costat, se tornen a la càmera i el dimarts de matí se serveixen al consumidor final. Fa patxoca, eh? Abans preguntàvem sobre els productes, aquí estem veient perfectament, estem rodejats de salut. Sí, estem rodejats de productes sans, que serà el que anirà esta tarda a la cistella i el que la gent se podrà menjar a partir de demà. Molt bé, doncs jo agarraré, si et sembla, aquesta caixa. I jo agarraré una caixa d'albergina. Perquè les hem de ficar ara, el que deies, en una caixa de cartró. Ara les fiquem a la caixa de cartró que anirà a la casa del consumidor final. Molt bé, doncs som-hi. Fort. Doncs ara, amb aquests productes, el que fem és anar a fer la caixa. Sí, ara prepararem la cistella que anirà al consumidor final. Això són els preus? No, estos són els preus que llevem a un mercat que es fa a Saragossa de producte ecològic. Només de producte ecològic? Només, se fa cada 15 dies i se ven de tot ecològic, pa, fruita, verdura... I funciona aquest mercat? Funciona molt. Està sent un èxit, un èxit molt gran i de fet cada cop ens estan ampliant els plaços per anar a fer més mercats perquè té molta acceptació. I saps com fa que hi és més o menys aquest mercat? 2 anys i mig fa que estem. Sí, fa 2 anys i mig que vam començar i la veritat és que està funcionant molt bé, cada cop hi ha més puestos i cada cop hi ha més producte, perquè lo interessant d'allí és que pots comprar des de pasta, fruita, verdura, cigrons, espaguetis, i tot sol poden anar productors. Mentre no sigui, vosaltres continuareu fent aquestes caixes perquè la gent pugui trobar producte ecològic a tot arreu. És que a vegades costa de poder tenir aquest tipus d'alimentació que ho escolleix, però clar, hi ha una persona que fa un formatge molt bo, ecològic, a no sé on, un altre en un altre lloc, i clar, tindre el temps
Ferrar que tot no pot ser, i amb aquestes caixes, amb aquests lots, tenim de tot. En els lots i en les cooperatives de consum el que se facilita que arribés producte, perquè un dels problemes que té el producte ecològic, com tu has dit, és que d'aconseguir-lo. Perquè si el tens que demanar molt a llum, el transport encareix molt, les cooperatives de consum el que estan aconseguint és aglutinar gent per abaratir molt el transport. D'esta manera sí que pots ja comprar coses que puguen estar a una distància més gran o productes que són més difícils de trobar a prop de casa. La cooperativa el que està facilitant molt és tota aquesta feina. Anem fent una caixa. Una caragossa. I aquí, Déu-n'hi-do, vosaltres hi ficat producte de tot tipus. Sí, nosaltres venim a ficar uns 5 productes o 6 per caixa i la capsa ve a pesar uns 7 quilos, més o menys. Depèn de la setmana, però ve a pesar uns 7 quilos i se fica 2 quilos de fruita de temporada. D'estiu és la fruita que nosaltres produïm a la comarca i a l'hivern fiquem taronja i mandarina ecològica que li comprem directament a un productor de Gandia que ve i l'anem a conèixer també, els consumidors també el coneixen. Pensem que el més important d'aquest model... Els consumidors també el coneixen? El consumidor també el coneix perquè pensem que el més important d'aquest model és la confiança i la transparència. Que tothom sàpiga d'on ve el que es menja i qui el produeix. Pensem que la base fa que funcioni bé la venda directa i la relació productor-consumidor. Sí. Ara, amb aquesta caixa, pràcticament ho tindríem i pràcticament el que fem és embalar, tancar i donar-ho. Sí, ara l'acabem, ficaríem els productes que falten, tanquem i fem honor al vostre nom, que és del Camp a Casa. Exacte, fiquem a la furgoneta i anem a casa. Doncs som-hi. A la furgoneta, no? Sí, a la furgoneta. Aquí és la furgoneta amb la que repartiu. Exacte. Aneu, feu el reparto, per exemple, a l'Ofato, evidentment, va directament... A la cooperativa, després anem a domicili i fem fraga també a domicili. Luego a Saragossa fem un model que nosaltres li diem punts verds, que ho deixem a uns punts i la gent ho va buscar. Principalment una qüestió econòmica, perquè quan la ciutat és molt gran, repartir a domicili és molt car. Llavors, poder deixar-ho a un lloc i la gent ho va buscar, abarateix molt els costos. Sí, si funciona així i ho feu perquè funciona. I ho fem així. Molt bé. Doncs, si et sembla, anem a fer el repartiment per Lleida. Vinga, perfecte. Vale. Doncs venim al punt final, al lloc on s'acaba repartint tot aquest producte que pagesos com el Joaquim porten per a aquests consumidors. Ja ho veieu, l'Ofato, Associació de Consum Ecològic, per explicar-nos més concretament què es fa aquí, com funciona, tenim el Toni aquí preparat. Toni, moltes gràcies per atendre'ns. De res, home. Amb 4 paraules, què és l'Ofato? Doncs l'Ofato és una associació de consum ecològic que funciona més o menys com una cooperativa en el que fem és comprar els productes ecològics i després els distribuïm aquí. Hi ha productes que són productes directament de la terra i després tenim productes elaborats. Els consumidors, per dir-ho d'alguna manera, us agrupeu per trobar allò que us costa trobar la realitat. Exactament. Productes que en un supermercat normal i corrent no és possible trobar, doncs nosaltres ens fem la tasca de buscar-los en el mercat i de comprar-los i després portar-los aquí per a que la resta d'associats del grup puguin consumir-los. Suposo que si us compliqueu la vida, i permetem l'expressió, han fet tot això, perquè costa molta feina la gestió de qualsevol cosa, és perquè realment deu ser complicat trobar en un sol lloc tota aquesta mena de productes. Sí, de fet, aquí tenim productes que comprem a diferents empreses, diferents distribuïdors, algunes que venen directament del productor, que és una de les altres coses que procurem aquí, és anar directament al productor i no passar per intermediaris. Molt bé. Podem veure alguns dels productes que tenim? Aquí tenim una mica d'aparador. Què tenim? De tot tipus de producte? Bueno, ja, com podeu veure, tenim des de galetes ecològiques, el suc de tomata, ketchup, cigrons, mongetes, inclús la crema de cacau, no? Hi ha una mica de tot, sucs, pasta, cuscús,
Clar, i aquests productes són productes que aguanten bastant temps, per tant, els poden estar aquí amb estoc, però clar, els que ràpidament es fan malbé els van portant setmanalment, pràcticament. Sí, aquí tenim una modalitat que es fa a moltes associacions d'aquest tipus, que és una cistella de X quilos de menjar, pot ser de més o de menys, i llavors en aquesta cistella el que fa és entrar una sèrie de productes de la terra que es cullen setmanalment. Aquí la cistella a nosaltres ens arriba els dimarts, i llavors aquí venim a recollir el dimarts, ens enduem a casa i són productes frescos i ecològics, que no estan tractats ni amb pesticides ni res. De fet, és com el cas que hem vist del Joaquim i el seu company Patrici, que no sortia al reportatge, que porten el producte, de fet el portaven avui mateix aquí perquè la gent l'agafi. Bé, Déu-n'hi-do, veiem que hi ha molta gent, ens podríem apropar. Tenim... Disculpeu, perquè veiem que esteu treballant, esteu comprant els productes, recollint la cistella. I per què veniu aquí? Ve molta gent a recollir la cistella? Sou molta gent aquí a l'associació? Bueno, actualment són 27 unitats familiars, que és... Sí, vam començar a ser unes 35 més o menys, oscil·lem entre 30 i 35 més o menys. I ara, bueno, ara la idea seria intentar arribar a 35. O sigui, per anar bé ens faltarien 6-7 unitats més o menys. Però veiem que hi ha gent que s'apropa a preguntar. Hem tingut la sort que fèiem el reportatge, anàvem a començar a gravar i he vist una parella de persones que diuen que fa aquí la tele, però que venien a preguntar. Per què veniu a preguntar? Bé, perquè a nosaltres ens agradaria consumir productes ecològics i creiem que una manera bastant encertada de fer-les des d'aquesta associació. Creiem que la retribució que reben els pagesos avui en dia no és l'adequada i ens han parlat d'aquesta associació i creiem que és un projecte que ens pot interessar. A veure què ens diuen. Us ho enremola, el que acabo de comentar, també, perquè moltes vegades la gent només cita la pròpia salut, però també parleu de la renta del pagès, vull dir que xapó. Sí, jo tinc família pagesa i sé del que parlo, i he collit al camp també jo i sé el que és. Però escolteu, clar, hi ha una cosa, costa trobar aquests productes als lineals convencionals, per tant, per això neix també aquesta associació, aquesta cooperativa, però també deu costar trobar entitats com aquestes, o sigui, és inclús més difícil que hi hagi llocs com aquests. Com ho vau trobar vosaltres? Jo simplement vaig buscar per internet al Google Associació de Consum a Lleida i vaig trobar l'OFATO, em vaig ficar en contacte per correu electrònic, me van contestar i aquí estem per conèixer-nos i a veure com funcionen i tot. Gràcies per atendre'ns, que pugueu continuar preguntant, segur que us acaba interessant perquè us veig l'actitud. També a nosaltres també ens interessa acabar de conèixer per què els consumidors consumeixen aquests productes, per què s'hi llancen, per què? Ens imaginem els motius, però ens agradaria que ens els expliquessis. Bueno, jo específicament trobo que és més per salut que per altres coses. És a dir, l'agricultura convencional t'aporta moltes coses, però jo trobo que l'agricultura ecològica te dona un plus de qualitat, sobretot en segons quins aliments en concret, que la convencional segons com no t'aporta. A més estem parlant tot el rato d'aliments, però seria important que paréssim que vosaltres no tanqueu la vostra oferta no només amb aliments, sinó que intenteu també tindre altres productes i així tenim altres productes. Però què vols dir? Que no només tenim aliments en quant a filosofia, d'entitat, sinó que també hi ha altres productes, com per exemple productes de neteja. Sí, bueno, una mica la filosofia de l'associació i d'altres associacions que hi ha per Catalunya és intentar vestir al màxim o com a mínim totes les necessitats bàsiques que tindria una família en un lloc. Llavors s'inclou des de productes de neteja, productes de cosmètica i també d'higiene personal. I llavors, en el fons, com que això és una forma d'associació col·lectiva, cada producte que ve o que volem depèn que algú assumeixi la responsabilitat de demanar-lo. Llavors, podríem tenir molts més productes ecològics i directes de pagès, perquè aquí a Lleida és bastant fàcil trobar producte ecològic. Si no en tenim més és perquè falta gent que se'n responsabilitzi. Però la idea és tenir el màxim possible. Quant temps té l'OFATO? Quan va néixer? L'OFATO ha passat moltes etapes. Va començar fa 6 anys. A uns altres locals i la filosofia sempre ha sigut la mateixa, però estava compartit amb un Ateneu que es diu La Maranya, que encara existeix l'Ateneu, que està al casc antic de Lleida,
però va arribar un punt que entre la ubicació que no era molt adequada i que el projecte estava una mica en decadència, i llavors fa 2 anys vam decidir moure'ns en aquest local i canviar una mica, intentar obrir perquè vingués més gent. I llavors, com la segona etapa, diguéssim, porta 2 anys. I si algú ara ens està veient per a televisió, que segurament hi haurà molta gent que com a mínim li picarà la curiositat, què pot fer per apuntar-s'hi, si és que s'hi pot apuntar o participar del projecte? Hi ha dos possibilitats. Una és, si li interessa, que vingui aquí els dimarts, aquí al carrer Doctor Combelles, número 48 de Lleida. Això és una possibilitat, que vingui aquí els dimarts, que obrim de 7 a 10, i donem un mes de prova, de manera que tu vens, dones les teves dades i comences directament a consumir, i després del mes és quan ja es defineix clarament si vols formar part o no. Es paga la quota inicial i la quota mensual. Llavors ja comença a funcionar. És que acabes de remarcar una cosa. Parlem de quotes perquè això no és com un supermercat, perquè clar, ves aquí productes exposats, aquí no es tracta de, com a norma general, d'arribar i comprar, sinó formar part d'una entitat, pagues unes quotes perquè tot això té unes despeses i després a partir d'aquí vas adquirint els productes, no? Aquesta seria de forma resumida la mecànica? Sí, és un projecte autogestionat i col·lectiu. Llavors, aquí el que volem és que, a part de venir a consumir, s'ha de tenir un mínim d'implicació com a família, com a unitat familiar, i s'ha de participar. Llavors, la gestió també, això que quedi clar. Clar, llavors participes econòmicament perquè s'ha de mantenir el local, amb una quota mensual d'uns 20 euros, que si són més baixarà, i després participes amb una implicació mínima, que és venir a les assemblees, que és un cop al mes, i el que estem fent ara d'obrir, que és de forma rotativa. Llavors, qui té més ganes i li agrada el tema i es motiva, hi ha unes comissions que són totalment voluntàries, en les quals participen la de productors, la de difusió. Aquí també fem activitats de xerrades, fem sopars, i llavors hi ha també una comissió d'activitats, però això ja depèn del que vulgui la gent cadascú, no? O sigui, la implicació en el fons és bastant baixa. Si algú ve aquí i veu una cistella com aquesta, amb aquests productes que fan un goig que enamore, segur que s'impliquen directament a les comissions. Ha estat tot un plaer haver parlat no només amb tu, sinó amb tothom, amb aquest projecte de l'Ofato, que implica i té moltes coses bones. Esperem que per vostès també hagi estat així, però nosaltres insistim, ha estat tot un plaer. Nosaltres la setmana vinent intentarem buscar més temes que els puguin interessar al nostre programa Pagesia. Ja saben que si volen ens poden enviar un correu electrònic a pagesia@lamañana.tv o bé trucar-nos al 973 20 46 00. Nosaltres el que dèiem, ens esperem la setmana vinent. Adéu-siau.